Ens desplacem ara fins a Montmajor per explicar-vos que ahir es va inaugurar al pati de l'Escola de la Vila un mural de grans dimensions fet per la mare d'un alumne amb inquietuds artístiques. La Núria Casas va treballar estretament amb l'anterior junta i l'actual de l'Associació de Famílies d'Alumnes, que treballava amb la intenció de canviar i millorar l'entorn del centre. Una vegada han tingut el vistiplau de l'escola, l'alumnat i les famílies s'han tirat endavant. Han estat molts mesos de treball on els infants de l'escola també han participat activament en el procés de creació del mural. Ahir va ser el moment de donar-lo per acabat i fer una festa d'inauguració on fins i tot es va poder veure l'alcalde del poble, Josep Alguer, i un munt de famílies. Per agrair la feina feta per la Núria, la seva perseverança, dedicació i paciència a l'hora de portar a terme aquest projecte, es van fer diversos parlaments i se li va lliurar un dolç regal per acabar amb un berenar amb el pa del forn Vilaredes, que també va col·laborar en la celebració. El mural representa la natura que podem veure pels voltants durant diverses èpoques de l'any.